Hola, bones. Soc la Míriam d'Estíbul, l'assessora de lloguers. I avui us ensenyarem un pis aquí al centre de Girona que fa uns mesos enrere ja havíeu vist. El pis l'havíeu vist sense amoblar, cosa que ara han col·locat mobles. Com veieu, aquí tenim la part del menjador, amb el seu sofà, la seva taula, una taula de menjar de disseny. La cuina han incorporat electrodomèstics, com és el rentaplats i la nevera. El bany. El pis disposa de dues habitacions, una individual i l'altra doble, cosa que la individual, com veieu, hi cap perfectament un llit i doble, amb la seva tauleta de nit. I aquí passem a l'habitació doble, que com ja us vam mostrar l'última vegada, tenia armaris, tots forrats. I aquí tenim l'habitació doble, amb el seu llit, la seva tauleta de nit, amb les seves làmperes i una cadira. I llavors, com veureu, les boniques vistes a la zona de la neteja. I aquí tenim la zona del rentador. I això és tot. Si voleu demanar més informació, poseu en contacte amb nosaltres. Moltes gràcies.